La gelateria per excel·lència al passeig de Pere III de Manresa ja ha pujat la persiana. Fa dues setmanes que va obrir portes amb horari reduït i partit durant el dia de 10 a 2 i de 4 a 8 del vespre, però les cues no hi han faltat. Les ganes dels manresans de poder assaborir un gelat són immenses en aquesta situació de pandèmia que s'està vivint. La gent té ganes de tornar a la normalitat una altra vegada, com és normal. I escolta, i també és un premi pels nens que es porten bé a casa, a agafar un geladet. La gent té que fer cua. No pots tindre el mateix, no pots donar el mateix servei. Estàs donant el mateix producte, però no pots donar el mateix servei. També estem tenint restriccions d'horari, encara. Llavors, espero que tot vagi bé, que la gent faci molta bondat, sobretot. L'orxateria i gelateria ha obert amb moltes mesures de seguretat. Han instal·lat per pròpia iniciativa una mampara protectora entre el personal i la clientela. A més, insisteixen els clients que la cua ha de comptar amb els metres de distància per evitar la propagació del virus, la qual cosa fa que a l'exterior de l'establiment hi hagi una cua a vegades força gran. A la Xixonenca trobem gelats, orxates, però no els podrem consumir a la terrassa, que estiu rere estiu s'omple de gent, perquè de moment han decidit no treure les cadires i les taules. No, de moment ens han plantejat esperar-nos una mica, demorar-ho. No sé si dues, tres setmanes, quatre setmanes. Suposo que si tot va bé, tot va correcte, cap a juny, meitat de juny, nosaltres obrirem. També tenim molts problemes de saber com gestionar-ho. Un mes de maig amb regust a mes d'agost, ja que la feina a la gelateria s'ha incrementat molt en els darrers dies.